a càrrec de Xavier Pons, de Grumets, ens presentarà 64 bits, Big Data i altres reflexions des de Miramont. Hola, bona tarda. Soc Xavier Pons, per qui no ens coneguem, doncs fa una bona colla d'anys que ens dediquem a temes de ciència i tecnologia de la informació geogràfica i una de les coses que fem, sobretot fem recerca i així, però una de les coses que vam començar a fer per obligacions de la recerca però que ens ha portat bastant de temps i bastantes satisfaccions també és el desenvolupament de software i aquest any ha fet 20 anys que fem el software Miramont i ens va semblar que podíem dir un parell de coses de com de quines són les peces que nosaltres ens han fet que estiguem treballant amb grans volums de dades encara a data d'avui. Bé, no faré jo una definició, hi ha aquesta que corre i que ens sembla prou adequada per aquestes coses, però la realitat és que treballar amb grans volums de dades és una cosa que molta gent porta molt de temps fent, d'institucions cartogràfiques i en aquest món. Aquest problema no és nou, tot i que ara hem encunyat un terme, que és aquest del Big Data, que també serveix per altres coses, però que també l'hem adoptat per això. Bé, com ho hem anat veient des del Miramont, és a dir, nosaltres fa molt de temps que estem amb aquesta tessitura i nosaltres, una part de l'aposta que hem fet en aquest context és migrar les aplicacions a 64 bits per tal de poder anar a fitxers més grans, tant gràfics com alfanumèrics. Això ens ha portat a definir un format de taules que suporti tants camps com vulguem, perquè això és una cosa que amb molts gestors o amb la majoria de gestors no teníem aquestes possibilitats. També més velocitat de processament, tenint en compte que ja fa molts anys que les arquitectures dels ordinadors són de 64 bits, tot i que en molts llocs, de fet també en molts llocs de la Generalitat, encara els sistemes operatius que posen són de 32 bits, però en molts llocs ja van migrant a sistemes que ja són de 64, obtens una velocitat d'un increment de rendiment bastant bona. I després el fet que tens molta més memòria RAM. Jo en el meu portàtil porto 32 gigas de RAM i clar, és una pena que cada aplicació només li puguis direccionar 2. Per tant, això és un tema important. L'altre tema, que a vegades sembla que a nosaltres ens sorprèn de veure com hi ha gent que s'hi apunta, és el tema de fer servir fitxers de text. Sembla que la gent no sabia informàtica i no entenguin que els fitxers binaris donen més velocitat de processament, és a dir, que realment en fitxers binaris el microprocessador no ha d'interpretar un munt de coses per interpretar un sol número, sinó que directament les coses ja li van directes, menys espai d'emmagatzematge i molta més velocitat de transferència. Per tant, per nosaltres l'aposta està clara per poder treballar realment grans volums de dades. Després treure partit de la topologia, que és una cosa que surt a tots els llibres de SIC, és una cosa molt antiga però que actualment sembla que fins i tot en aquests grans sistemes corporatius i en aquestes bases de dades i així la gent tornen a posar patates soles i això no sé, sembla que ens en oblidem, però això té moltes capacitats d'anàlisi i d'estalviar molta feina si ho tens ben en compte. L'altra qüestió és que ens hem mantingut fidels al llenguatge C. Una de les gràcies que ha tingut mantenir-se fidels en aquest llenguatge és que mantenim un únic codi, compilable a 32 i 64 bits, amb les definicions adequades. El llenguatge C va ser molt ben pensat en el seu origen, ha tingut algunes vacil·lacions en com fer aquest salt de 32 a 64, però amb uns defines adequats i així en el codi tens un codi absolutament igual i programant amb el cap clar pots compilar les aplicacions perquè funcionin amb ordinadors a 32 bits i a 64 amb aquells avantatges que deia. I per tant tens més control de la gestió de la memòria que amb pràcticament qualsevol altre llenguatge, més velocitat d'execució i tipus de dades realment flexibles que pots crear per als models de dades complexos que a vegades has de tractar amb SIC. Paral·lelitzar, que és un tema que és important, tant des d'un punt de vista d'enviar coses a diferents màquines com treure partit, d'allò que explicava aquest matí la Cristina Domingo, que molts dels nostres ordinadors tenen 4 o 8 processadors i la major part del temps, si feu el control suprimir i els mireu, estan dormint. Això és absurd, no? I per tant el que hem de fer és fer-los treballar. I finalment fer un exquisit tractament de la qualitat de les dades. És a dir, si no tractes curosament, per exemple, els sense dades, no direm noms, però hi ha marques molt conegudes de softwares de SIC en què si tu agafes una base de dades en què tens camps buits, si fas una mitjana, us consideren com si fossin un 0. Això quan fas aquests tractaments de Big Data meravellosos, evidentment els números estan mal calculats. I coses d'aquestes, les que vulgueu. S'ha de tenir cura amb aquest tipus de qüestions. I després, l'últim punt que volia comentar és el control del llinatge. És a dir, quan realment treballes amb volums molt grans de dades,
si no tens un procediment que et marqui de manera perfectament estructurada tot el que has fet, amb quins paràmetres, de quina manera, i que et permeti encadenar processos, bifurcar-los a partir d'un punt, reproduir-los i fer canvis, realment és impossible quan treballes amb terabytes i terabytes de dades, com el que fem nosaltres per aplicacions científiques, però que pot ser amb qualsevol cosa, i acabes que no saps on estàs en aquest context. Moltes gràcies, Xavier. Gràcies. A continuació ens parlarà... A continuació ens parlarà la Rocío Sánchez,